Hola. Mira, ara que ja sabeu escriure totes les lletres de l'abecedari i ja les hem parlat totes, us proposo que fem una mica de repàs. Veieu? Us he pensat això a la pàgina del blog, d'acord? I que es tracta de resseguir les lletres per dins del caminet, fixant-nos bé on comença, que és en el puntet. D'acord? Sí? Ens posem en el puntet, fent, per exemple, amb la E, un adormit, un arc, continuem baixant i fem l'inclinat, que és la maneta. I així anem fent amb totes les lletres de l'abecedari. Vinga, que segur que ho feu superbé. Adeu! I think I'll last a bit longer. Fine.